agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Recuperar el dret civil valencià. Ese és l'assumpte del programa d'avui, d'este magazín que tornem a fer des d'ací, des de l'hotel RH Bairén, en Spa, en la platja de Gandia. Torna a ser, i nosaltres, encantats de la vida, torna a ser el nostre escenari habitual en este temps de magazín, ací, en la seva televisió, la televisió de Gandia, la comarca, Telesafor. Ja sabem que també poden seguir-nos a través de la web telesafor.com. Deia jo, avui anem a parlar de la recuperació del dret civil valencià. Això passa per una reforma constitucional. La proposta ha de determinar-se en el Congrés. I tot això quan estem a les portes del 40 aniversari de l'Estatut d'Autonomia Valencià. Avui anem a parlar d'aquesta qüestió amb representants de l'Associació de Juristes Valencians, que són el que estan gestionant tots els tràmits per a aconseguir fer realitat aquesta recuperació del dret civil valencià. Hi ha consens polític i hi ha consens social. Tot depèn ara d'aquesta tramitació en l'àmbit polític. Així és que arrenquem este magazín ací, en l'hotel RH Bairén en Spa de la platja de Gandia. Que la Constitució permetisca a la comunitat valenciana recuperar l'autonomia legislativa en matèria de dret civil com ho tenen altres autonomies. Ese podríem dir que és el resum de l'objectiu de l'assumpte que ens porta avui a este temps de magazín ací a Telesafor. Anem a parlar d'esta qüestió que ens arriba des de l'Associació de Juristes Valencians que porten molts anys treballant per aconseguir aquesta reforma constitucional que es posa al mateix nivell que altres autonomies. No es demana ni més ni menys, però què és el dret foral? En què hicim nosaltres guanyant com a ciutadans valencians amb aquesta recuperació? Anem a saber-ho de la mà de les persones que ja m'acompanyen. Parlem de l'Associació de Juristes Valencians i, evidentment, havia d'estar amb nosaltres el seu president, que ja ens ha visitat en alguna altra ocasió. José Ramón Xirivella, bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. Encantat, com sempre, d'estar en Telesafor i bueno, explicar com està la situació i sobretot esperançats en que en pocs mesos recuperem la competència, que és un tema molt important per a la vida de les persones, com comentarem. Ara anem al detall, a veure en què ens afecta. Ximo Esteve, advocat, professor de Dret Civil de la UNED en Gandia i membre de l'Associació de Juristes Valencians. Bona vesprada. Hola, què tal? Molt bona vesprada, Daniel. Gràcies també per haver-nos convidat, estar ací amb tots vosaltres i poder explicar realment què és això del Dret Civil Valencià, en què ens afecta, en què ens millora i que tenim aquesta necessitat imperiosa perquè és algo de justícia que ens correspon recuperar-ho en benefici de tots i cada un dels valencians que conformem aquesta meravellosa terra que és la Comunitat Valenciana. Porteu ja molt de temps lluitant per aquesta recuperació, aquesta reforma de la Constitució per a recuperar aquests drets, el dret civil valencià. Confieu que en aquesta legislatura o de cara a l'any que ve, quan es fa, es celebra el 40 aniversari de l'Estatut d'Autonomia de 1982, confieu que siga ja efectiva aquesta reforma i aquesta recuperació? Bueno, la veritat és que ha sigut un procés llarg, efectivament, Daniel, però en aquest moment és que tenim un gran recolzament municipal. Sí. És a dir, és que realment estem parlant que dels 542 ajuntaments de la Comunitat Valenciana
més de 530, més del 99% de l'aprovació representada, està demanant que els valencians tinguem el que diu el nostre estatut, no? És a dir, tornar a tindre lleis civils com tenen altres sis territoris d'Espanya, no? I seria inqualificable, no se m'ocorreix com fer-ho. No podríem celebrar el 40 aniversari de la recuperació del nostre autogovern sense aquesta part tan important per als ciutadans de peu, no? Com Ximo, com a professor de dret civil, veritat, sap perfectament. Ah. És un tema fonamental, és el autogovern pràctic per a resoldre qüestions de dret de família, de dret successori, d'unions de fet, és a dir, qüestions molt concretes, molt importants i que potser, desgraciadament, pues, la gent no coneixem com deuríem. Clar, per a què necessitem un dret foral? Per a que quede ben clar a la gent que ens veu i ens escolta. Mira, Daniel, el dret foral, lo que realment també lo que necessitem bàsicament és aquesta capacitat legislativa, aquesta capacitat d'autogovern. I no perquè és un capritxo, no perquè és algo que ara mos naix i perquè volem algo recuperar aquest dret, aquesta capacitat legislativa, aquest autogovern, és algo que ja ve recollit en el propi Estatut d'Autonomia. Per a mi és molt important fer èmfasi en aquesta qüestió, perquè sí que estàvem comentant a base en José Ramón, els quatre pilars, les quatre pates d'una cadira, en el nostre estatut, i això és innegable, és, com parla, és la llengua, és la cultura, és el que és també la nostra bandera, el nostre signe d'identitat, sí. I no podria faltar tant en aquest cas, com és el nostre dret, és la nostra capacitat, és el nostre autogovern, i no perquè ho diguem, és perquè ho diu el propi Estatut. L'Estatut en aquest moment està retallat. Certs articles de l'Estatut d'Autonomia, entre ells el 7, el 49, estan retallats, estan buits de contingut, i el que pretenem des d'ací és que l'Estatut, que està completament en vigor i que no ha sigut motiu de recurs d'inconstitucionalitat, en aquest cas s'aplique. Què van fer en aquest cas en el 2006, en aquesta reforma de l'Estatut? Com a valencians, el que van fer és aplicar el que diu el nostre Estatut, és a dir, poder legislar, i feren tres lleis, bàsicament, que podien ser moltes més. Una de lleis, en 2007, és la del règim econòmic matrimonial, en la qual, a diferència de lo que era el dret comú, el dret castellà, en què molt règim, en què se basava en aquest règim econòmic ganancial, passàvem a tindre directament ja el que era una separació de béns. I no sols la separació de béns, sinó que també abarcava i també abordava una sèrie de qüestions com la vivenda familiar, com els drets i deures entre el marit i la muller. És a dir, parlava de la germania, de les coses quan se compraven fins i tot abans de casar-se. És a dir, teníem una regulació que era pionera pràcticament a tot l'Estat espanyol. També se va també legislarem en una altra, que va ser la unió de fets, en 2011, en la que també el que feia era a totes aquelles parelles, perquè la societat va canviant, la societat va mutant, com diu la professora Remedios i com també diu el que és el nostre Tribunal Constitucional, ja tota la gent no se casa, la gent viu en unió de fets, n'hi ha que garantir aquesta situació en aquestes persones que viuen, que decideixen unir-se, que decideixen juntar-se, fins i tot tindre fills i tindre una vivenda habitual. Com regulem aquesta situació? Com regulem també aquesta situació en la qual, d'alguna manera, tinguen un dret a tindre una pensió, tindre un dret fins i tot a poder, aquelles persones que s'unixen de fet, si una falta, què queda a l'altre? Queda desemparat en la vivenda habitual? No, doncs pues la llei ixa li permetia poder fins i tot estar un any vivint en ella. És a dir, quedava d'alguna manera protegit. I després estava una tercera llei, que era la de custòdia compartida. Sí. Tots els professionals del dret i tots els professionals d'ací València sabien realment el que això comportava, perquè d'alguna manera tot se dirimia en un conveni regulador i tot el que era la custòdia compartida de fills. Així no, així directament se portaren bé o se portaren mal, automàticament la custòdia compartida era entre els dos, entre pare i mare, els progenitors. I això donava una garantia tant al xutxe i a les dues parts i als professionals, que evitaven conflictes, que aquest conflicte pràcticament quedava ja solucionat. Clar, lamentablement van tindre un recurs anticonstitucional que totes som us ho tombaren, però sí. Tot i això, aquesta custòdia compartida, aquesta cultura ha seguit quedant.
Así que i el Tribunal, en aquest cas el Tribunal Superior de Justícia, ho avalà i després també el Tribunal Suprem avalà aquesta custòdia compartida. És a dir, que els valencians, els juristes valencians, han sigut pioners, han sigut avançats. També venia comentant-li, i perdono que m'estenga una miqueta en tot això, jo venia comentant-li a José Ramón, mira, això del dret civil valencià, i perquè la gent mos entenga, és com si estem regits per un codi civil de 1889, ojo, 1800 del segle XIX. Això és com si ara estem així i tots anarem en pantalons vells, però tot ple de pedaços, perquè aquest codi civil ha anat adaptant-se, però no conforme a les exigències d'una societat en particular, sinó conforme a la societat, podia vindre de Zamora, podia vindre d'Àvila, podia vindre d'Extremadura. És a dir, el que necessitem és tindre uns pantalons nous, moderns, adaptats a les nostres circumstàncies, i és poder-se aplicar. I això és el que pretenem. És a dir, el que ja teníem els valencians abans de 1707, aquesta capacitat legislativa. Els furs, no pretenem rescatar o recuperar aquelles velles normes que no, que com solen dir són ja mòmies històriques, no? Però sí agarrar inclús figures d'elles que són bàsiques així en el que és la Comunitat Valenciana. També podem parlar de moltes coses com és el que és el dret de successions. Tenim casos pràctics de per què jo tinc que deixar a aquesta persona algo que jo no vull deixar-li. Per què la legítima és sol un terç quan el dret valencià és d'un quart? I fins i tot podem, si jo tinc la voluntat i manifesta, i així no ho considere, de desheretar una persona, per què no ho puc fer? Per què estic lligat de peus i mans? És a dir, són moltíssimes coses que la gent ha d'entendre que és algo que beneficia ja no només a la ciutadania, al professional, i que és algo que és nostre. Y que tenéis que otras comunidades autónomas, Juan Fed. Sí, además es ese agravio comparativo, ¿no? En otras autonomías, feía referencia al tema de esa reforma del Estatuto de Autonomía del 2006, que claro, arriba esa discrepancia interpretativa, pero el Tribunal Constitucional que la anula. Y evidentemente, ahí yo voy a decir. Relacionant això amb els recolzaments que hi ha amb la vostra demanda per aquesta reforma constitucional, per aquesta recuperació de capacitat legislativa, el mateix expresident del Tribunal Constitucional, Pasqual Sala, recolza la vostra demanda en altres personalitats reconegudes i fins i tot podem anar més enrere i parlar de Gregori Mayans. Sí, en realitat és que els valencians, sempre que hem tingut històricament oportunitat en lluitar per recuperar aquesta aplicació pràctica de l'autogovern que són els furs. N'hi ha que recordar una qüestió. Després de la batalla d'Almansa, quan perguérem els furs, nosaltres és que perguérem no només la part pública, la part institucional, l'existència d'un autogovern propi en matèria com tindre la Generalitat, com tindre Corts, etc., sinó inclús en l'àmbit privat, el qual va crear una absoluta catàstrofe en les relacions privades de les persones, en els testaments, en els contractes, etc. Però és que la resta dels territoris de la Corona d'Aragó, Daniel, sí que ho conservaren. És a dir, els catalans, els aragonesos, els mallorquins, ells continuen des d'aquest moment tenint aquest dret privat. És una discriminació absolutament injusta que des de sempre els valencians, des del gran Gregori Mayans, de família austracista, que es va veure perseguit pels borbònics per aquest motiu, però que sabeu que és probablement el més gran il·lustrat de tot el territori espanyol, pues s'ha de fer des de totes les ideologies valencianes, perquè són conscients d'una cosa, Daniel, és que els valencians, sense els furs, sense que Jaume I mos donara la configuració jurídica o política diferent als altres possessions que tenien, no són res. És a dir, va ser una creació expressa del rei en Jaume, dir que tots els que vivien en el territori valencià eren diferents en quant a drets i privilegis respecte a altres territoris. Bueno, pues això s'ha entès molt bé per part de la gran part de les forces polítiques espanyoles, sí. I això, des de fa 18 mesos, està ja aquesta reforma constitucional avalada per una gran part de les Corts Valencianes i en un gran recolzament públic i privat per part de moltes associacions. Estem parlant probablement, Daniel, de totes. Així de Gandia, per exemple,
l'Agrupació de Falles de Gandia, sí. Societat Civil Valenciana, en Fernando Mut, pues la Mancomunitat de la Safor, tots els pobles de la Safor han reconegut que és molt important tindre pronte este autogovern perdut, perquè és que des de fa 18 mesos estem esperant, Daniel, que per fi se mos retrobe la competència, tan útil com ha comentat Ximo magistralment, no? I si no som capaços de fer-ho ara, pues desgraciadament haurem perdut una qüestió per la que han treballat moltíssims valencians des de fa més de 300 anys. És un... En el 2018 es va... Sí, jo sí que voldria matisar una qüestió de lo que estava dient José Ramon, que la veritat és que estan tots els partits polítics implicats en aquesta qüestió. De fet, l'altre dia, el 29 de juny, el dia famós del decret de nova planta, ens concentrarem a l'Ajuntament, sí. I estigué tots els partits polítics, i entre tots els partits polítics estigué Víctor Soler, estigué Pep Alandete, i estigué el que avui és alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Sí, tots van recolzar excepte qui era Ciudadanos en ese moment. La resta de grups, tots van recolzar. Ciudadanos està entre que no sap què fer, si me fique o me lleve. Però sí que... Ja se va aprovar, és a dir, per unanimitat en el seu moment per part de Ciutadans inclús. O sigui, però sí, però claro, després està a nivell autonòmic, està que si me fique, que si me lleve, però... I Vox també, n'hi ha molta gent de Vox que sí que és partidària. El que passa és que Vox està en una altra qüestió, en una altra deriva, i ja està, per interessos purament partidistes, però internament saben perfectament que això ens afecta i que ens... Per què? I vaig dir-ho molt ben clar, els catalans... Ficant exemple, els catalans, quant a la recuperació, van mantenir el seu dret civil i estaven tant conservadors com els liberals. Per què? Perquè els conservadors volien mantenir eixe dret històric, eixe costum propi, eixe alguna cosa pròpia, i els catolicistes també estaven ahí. I després estaven els liberals, en els que realment volien ser més progressistes i volien d'alguna manera fer lleis noves. És a dir, estaven, en eixe aspecte estaven tots units. Així també estem tots units en eixe aspecte. Per què? Perquè tots i cada un dels partits polítics i totes les institucions d'ací de Gandia, i també Telmo García, perquè també Telmo García personalment m'ha recolzat aquesta situació, estem per allà. Jo sols, d'alguna manera, necessitem aquest recolzament més polític, necessitem per part de les institucions autonòmiques. Per què? Perquè la ciutadania està. I si tenim que eixir al carrer, no dubtem que eixirem al carrer, perquè és algo que forma part del nostre estatut, que forma part de la nostra història i que és algo que no se mos pot arrebatar ni tampoc impedir, i ser valencians de tercera categoria. No crec que així tots vulguem ser valencians de tercera categoria. No ho crec. Anem a recordar exactament aquestes 6 autonomies que tenen reconeguda aquesta capacitat legislativa per motius històrics també, evidentment. Sí. Són els navarros, catalans, bascos, balears, gallecs i aragonesos. Clar, quan parlem de reforma constitucional, molta gent s'assusta, però vostès definixen aquesta reforma constitucional, la definixen exactament com una reforma tècnica o menor. Sí. Això, de què estem parlant exactament? Bueno, en realitat, ho comentàvem l'altre dia, hem fet 2 conferències els últims dies en la Safor, en Gandia i... El 10 en Gandia i el 18 en Xeraco. Xeraco, efectivament. Ho comentàvem en Xeraco. En realitat, esto se tracta d'incloure 41 paraules en la Constitució, i a banda per mig d'incloure, no llevar res, no modificar res, simplement incloure una disposició adicional segona en la idea fonamental de fer el que es diu una reforma tècnica de la Constitució. N'hi ha que recordar algunes coses, Daniel. 1. El Estatut d'Autonomia no s'ha impugnat per ningú i en conseqüència està plenament vigent. En el preàmbul queda molt clar que nostra personalitat històrica depèn dels furs, depèn del dret foral, i a banda està prevista en 7 articles més, no? És a dir, com casem això? Com casem aquesta competència clara? Jo he estudiat a banda el diari de sessions del Congrés en el moment en què se va debatre l'Estatut, i estava clar per part de tots els partits que se mos estava donant el mateix que aquests 6 pobles que tu has comentat, el mateix. És a dir, com pot ser que la voluntat política clara del legislatiu hagi sigut qüestionada per constitucional? Bueno, pues este és un intent. Nosaltres els valencians, que sempre hem sigut molt lleals, busquem la via adequada per mig d'una reforma constitucional, que per això està prevista en la pròpia Constitució,
per a adequar el que diu el nostre estatut a la Constitució. És una reforma absolutament menor que al final l'únic que diu és el següent. Si tu tens dret privat històric, com és el cas dels valencians, i està prevista aquesta competència en el propi estatut, com és el nostre cas, tenim dret a actualitzar i recuperar la competència legislativa en la pràctica per a fer lleis modernes, pues com hem comentat abans. No? En aquest moment no té sentit retraure a mòmies jurídiques, però necessitem realment un dret civil competitiu. Per a què? Pues per exemple, per a fer una regulació més correcta de la successió en l'àmbit de l'empresa familiar. En aquest moment, en les limitacions que n'hi ha, pues afecta de lo que són les restriccions de lo que correspon per legítimes a alguns hereus de cara a repartir el patrimoni familiar entre els hereus és un desastre moltes voltes, com s'ha vist històricament entre els valencians. Necessitem que les empreses familiars siguin gestionades per les persones més capaces dins de la família. I, per exemple, bueno, pues el tema de la regulació de les unions de fet o les causes de desheredació en l'àmbit de la necessària major llibertat de testar, pues són fórmules que s'haurien d'aplicar a aquest dret civil modern que, insistim, tenim pocs mesos per a que per part del Partit Socialista, bàsicament, i també per part del Partit Popular, s'espente en el Congrés dels Diputats, que és on ens estem jugant en aquest moment la partida, sense dubte. Fixa, Daniel, que una de les coses, perquè en aquest cas, jo com a professor i també com a pràctic del dia a dia, pues també jo sóc una de les persones, i després quan uno també pues va fent-se major i va veient les coses, les qüestions, no? Perquè de jovens pues, bueno, ens agrada el lloc, és meravellós, disfrutem, gaudim de les nostres platges, no? Però després tenim moltes coses darrere nosaltres, no? Dins de lo que és casa nostra, no? I avui el que està passant i el que s'està fent és el que és el que se sol dir comúment com el testament vital. Està ja, està d'alguna manera regulat, fíjat així, també en la Comunitat Valenciana, però està regulat a través d'un decret per part del Consell en què es fa un registre. Però per què? Perquè no han tingut aquesta capacitat de poder legislar aquestes persones que se van fent majors i a lo millor d'alguna manera vulguin manifestar algo abans de faltar. Si vull que me cuida aquesta persona, si vull que me cuida l'altra, si fico aquesta condició després en funció de jo on vaig o la manera en la que jo vulga morir o de quina forma. És a dir, són tantes i cada una de les qüestions que lamentablement estan recollides d'una manera un totum revolutum dins d'un decret de l'any 2004 que necessita d'alguna manera ser ampliat per mig o mitjançant una llei. I aquesta llei sí que podríem fer-ho i donar cobertura i ajuda a totes aquelles persones que, arribat el moment de la seva vida, necessita fer-ne un testament no post-mortem, no després d'haver faltat, sinó durant en vida, perquè és molt important per a aquestes persones saber en mans de qui van a quedar. Clar, i això és molt important. Bueno, ens hem quedat sense temps. Podem continuar parlant sobre aquest assumpte que compta amb un gran consens polític, social i sobre el qual esperem s'hauria de pronunciar en breu, important aquest concepte, en breu, el Congrés. Com diu, aquest últim lema motiu d'aquesta visita que heu fet a Gandia durant aquest mes d'agost, reforma constitucional, solució a 5 anys sense dret civil valencià. Posem el punt i final. Moltes gràcies, José Ramón Sirivella, com a president de l'Associació de Juristes Valencians, Ximo Esteve, advocat, professor de Dret Civil de la UNED de Gandia i membre de l'Associació de Juristes Valencians. Moltes gràcies per la visita i tornem a parlar per veure com va, fem el seguiment. Pues sí, la veritat és que sí, quantes més voltes millor, perquè així realment l'important és que ho conega la ciutadania, per a poder expressar-ho i manifestar-ho, i aquesta voluntat dels ciutadans, cares polítics, l'última paraula lògicament tant és polítics, però som els ciutadans els que tenim que aprendre's perquè realment necessitem algo que ens beneficia, que ens aporta, que torno a dir que no és un capritxo ni és algo que estem així perquè mira, no sabem què fer, no, el que volem és algo és col·laborar, manifestar i ajudar-nos entre tots els valencians perquè és de justícia, perquè ens correspon. Part activa. Ramon, gràcies. Res, simplement indicar una qüestió. En aquest moment pensem que la responsabilitat última de que els valencians tornem a tindre el dret civil valencià i completar el nostre autogovern depèn bàsicament de dues persones. Ximo Puig, com a president de la Generalitat, com a responsable màxim dels socialistes valencians, que ha de fer-se valer com a
president de la comunitat autònoma governada per socialistes, més important, i fer realitat el que el govern d'Espanya hauria de fer fa temps i per part també de Carlos Mazón ha d'aconseguir, dins del seu missatge del valencianisme constitucional, que el Partit Popular recolzi aquesta qüestió en caràcter urgent. Ens queden menys d'un any. El 1 de juliol del 82 els valencians obtingueren el nostre estatut. Ens queden molts pocs dies per a per fi completar el nostre autogovern abans d'aquest 40 aniversari, Daniel. El missatge queda molt clar. Moltes gràcies, moltes als dos. Gràcies. Gràcies. Posem nosaltres el punt i final a este temps de magazín des d'ací, des de l'hotel RH Bairena en Spa, de primeríssima línia de la platja de Gandia. Ja sabem que ací s'està de meravella, no només durant els mesos d'estiu, durant els 365 dies de l'any, aquestes instal·lacions hoteleres són magnífiques. I ja saben, és espai de la part superior de l'Infinity Pool, un espai únic. On el podem trobar? Ací, en l'hotel Bairena, RH en Spa, en la platja de Gandia. Fins al pròxim programa. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Avui la idea és parlar d'agricultura, tot relacionant-ho amb dos problemes que tenim a la comarca, dos qüestions ambientals. L'agricultura valenciana, l'agricultura saforenca, des de fa uns anys, està totalment abandonada per diferents circumstàncies, entrada de mercat d'altres països, pel que siguin països tercers, a un preu moltes vegades més competitiu que el que puguem oferir nosaltres. Hi ha tres circumstàncies, també una decisió política d'abandonament del sector primari en benefici d'altres sectors, com el sector industrial i sobretot el sector terciari, el turisme i el comerç. No? Bé, l'agricultura, si fem una ullada, si fem una fotografia aèria de la nostra comarca, podem veure que, no sé exactament, però prop del 40%, vora el 50% de la superfície que fa uns anys estava en conreu, sobretot tarongers, però també horta, avui en dia la trobem totalment abandonada. No, el llaurador no pot continuar. Són diferents causes. La primera és també una qüestió generacional. El llaurador va fent-se major, els fills s'han dedicat a una altra cosa, sobretot perquè el rendiment cada vegada ha estat menor. Fa uns anys tindre un bancal d'unes poques fanecades donava per a viure bé. Avui en dia tindre un bancal és un problema. Normalment els resultats són negatius. Bé, tot això volia enganxar-ho amb l'afecte, amb l'amor que sembla que apareix darrerament, amb defensa del territori. Sabem que vol construir una nova autovia, la perllongació de la CB60, des de Palma fins a Berreguard, pràcticament, la qual cosa destrueix el territori, dividix els pobles, crea un efecte barrera, una sèrie d'efectes negatius molt clars. I, bé, bona part de la gent, anem a parlar clar, sobretot els propietaris de les terres que no troben un rendiment econòmic, si aquell que va a fer la carretera li ho paga a un preu moderadament bo, ho vendran fàcilment i sense cap tipus de veu en contra. No? El mateix passa amb un altre tema candent així a Gandia, com és el glamping. No? El glamping és una proposta d'una empresa privada de fer un càmping amb glamour, allò del glamping una miqueta cutrillo, no? Però bé, així li han posat. En una superfície que frega o està fitant amb un parc, un paratge natural, com és el racó de l'Alqueria, el Duc, la Marjal de Gandia, etc.,
però també si algú passeja per allà veurà que el 70 o 80% dels bancals que hi havia fa un temps estan completament abandonats, com este que tenim ací darrere de mi. Són tarongers que per falta de rendiment, el preu de l'aigua, bueno, doncs el que hem dit abans, el canvi generacional, les persones es fan grans i els fills no volen continuar amb un negoci a pèrdues, doncs la terra va abandonant-se. Bé, ara ens proposen fer un glamping i la gent que té la terra, segurament, si l'empresa que va fer el glamping li ofereix un preu mínimament bo, doncs el llaurador està totalment disposat a vendre-ho. I aquesta postura... Al final el que vull dir és que, clar, no podem defensar... Pense que no podem defensar la defensa del territori si no, d'alguna manera, no hem defensat o no sabem defensar l'agricultura. A la Generalitat Valenciana hi ha una conselleria de nom ben difícil, trobo que se'n diu Conselleria d'Agricultura, Desenvolupament Rural, Emergència Climàtica i alguna cosa ecològica. És un nom que ben difícil de dir, són noms que es posen també molt glamurosos, molt llargs, és una miqueta de màrqueting tot al final. Voldria jo saber què s'ha fet en els 6 últims anys en què ens governa un equip de progrés, o suposadament de progrés, que és el que ha fet per l'agricultura i que és el que han fet els governs municipals de la nostra comarca per l'agricultura. La resposta seria que ben poca cosa, almenys des del meu punt de vista i de la majoria de llauradors que parlen ells sovint, perquè jo sempre estic pel camp, i llaurador que em troba bé, llaurador que em diu que l'agricultura està totalment abandonada per la mà dels nostres governants. Per això proposaria pues, que tinguem, si volem estar en contra de la destrossa del territori, el primer que hauríem de fer és defensar-lo amb una voluntat clara. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consultas sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Roundup Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazine diario de Telesafor.